Hola, hoy estamos con Ana Coy, directora de la Escuela Retaula. Es una escuela de arte en la calle Llansà 54 de Barcelona. Hola, Ana. Hola, bon dia. ¿Cómo se te ocurrió montar esta escuela? Doncs jo portava 5 anys treballant a una escola d'art com a directora, però per motius de falta d'economia i perquè ens havíem de canviar de local i s'havia de fer molta inversió, doncs van decidir tancar. I llavors, doncs, bueno, jo em vaig quedar al carrer, com tots els profes, i vaig dir que no podia ser, que a mi m'agradava molt la feina, i vaig buscar una sòcia, que és la Núria, i totes dues vam muntar una escola nova. Tenim alguns dels professors que hi havia a l'altra escola, i alguns dels alumnes, i altres pues, són nous. ¿Y dónde te has formado? Jo soc llicenciada en Belles Arts, i bueno, ja havia treballat de profe en instituts i escoles, i després pues, també havia treballat en una empresa que el que feia era educar a monitors que treballessin amb altres coses també. O sigui que he treballat amb moltes edats, i... però titulació tinc al CAP i Belles Arts. ¿Y qué tipo de formación dais en la escuela? Doncs a veure, donem el que és la part més important, que és l'examen de les proves d'accés. Tothom que ha d'entrar en una escola oficial, com la Llotja, Massana, d'allà, totes aquestes escoles tenen un examen d'accés i nosaltres els preparem per fer aquesta prova. I després tot l'altre són o oficis artístics, diguem. Llavors, per exemple, treballem el cuir, fem restauració de mobles, fem la caixa japonesa, pintura, dibuix i escultura, i vitralls. Llavors, això ho pots fer o per ser un professional o per hobby. El otro día estuve hablando con algunos de los profesores. ¿Qué nos podrías comentar de ellos? Bueno, per ser profe de retaula has de primer dominar molt bé la teva tècnica. Però després has de ser una mica psicòleg, perquè hem d'entendre els alumnes. A cada grup hi ha 8 alumnes i cada un treballa al seu ritme. Hi ha gent que igual porta 30 anys pintant i hi ha gent que començarà avui a pintar. Per tant, has de ser una mica valent, perquè has de tenir molt nivell i has de ser obert i obrir-te als alumnes. Llavors, pues, no només has de ser professional, sinó que has de tenir una mica de psicologia. ¿Y hacéis clase también para niños? Sí. Els divendres a la tarda tenim un grup infantil de 6 a 12 anys i després durant l'any fem casal de Nadal, casal de Setmana Santa i casal d'estiu per nens. Creo que hacéis exposiciones para los alumnos. ¿Con qué frecuencia hacéis estas exposiciones? Tenim un passadís bastant llarg i llavors l'aprofitem per fer exposicions. Llavors normalment exposen els alumnes, cada mes un alumne diferent, i gent que ve de fora i que també vulgui, bueno, també pinti o faci fotografia o així, també exposem. Per tant, tothom que vulgui, ens agrada molt veure coses de l'altra gent i llavors creiem que ens enriquim molt veient pintura i fotografia, tot el que sigui enriquidor per nosaltres, és enriquidor per tothom. Algunos alumnos llevan bastantes años. ¿Se podría decir que de aquí podrían salir pintores profesionales? Sí. Tenim alumnes que porta, l'alumne que porta més anys amb nosaltres porta 30 anys pintant i fa servir la nostra escola com de taller personal. Ve aquí 3 hores la setmana, treballa les seves pintures, el seu estil i fa exposicions i ven. I altra gent que sí, tenen un molt bon nivell. Creo que el arte en general aporta gratificaciones emocionales. ¿Nos podrías hablar de esto? A veure, l'art, ara es parla molt de l'art-teràpia, però és que l'art porta relax, porta estar, conèixer-te a tu mateix, et porta conèixer els altres a través de la teva pintura o qualsevol cosa artesana, t'aporta que tu siguis creatiu, però a més també et porta que tu et coneixis a tu mateix i que t'obris als altres. I a més són... És una estona que estàs només amb tu, pensant en el que estàs fent i deixes de pensar en els teus problemes familiars, els teus problemes laborals, no sé què. Llavors, pues, t'aporta molt, personalment. Claro. Pues muchas gracias, Ana. De res, encantada.